El govern català ha anunciat l'ampliació de places al Centre de Justícia Juvenil Els Til·lers per menors amb problemes de salut mental i drogues. La meitat dels joves han estat víctimes de violència en l'àmbit familiar i també més del 50% té una addicció, majoritàriament al cannabis. I ara farà un mes i mig que estic. He notat un gran canvi. Quan estava al carrer pues, no estava gaire, no gaire bé, perquè m'ajuntava amb males companyies. I aquí estem pues, per canviar, no? La veritat que em va molt bé estar aquí, perquè tots els psicòlegs estan per tu, els integradors. Ell i altres joves estan interns a la unitat terapèutica del centre dels Til·lers, que ja compta amb 8 places més, un total de 20, des de finals d'agost. Les conselleres de Justícia i Salut s'han interessat pel seu dia a dia i per la seva evolució, però no que es tracta del seu segon ingrés. Ofrecen ayuda, ¿sabes? En el tema de las drogas, en temas familiares. Tuve una depresión por parte de mi madre, que se me murió, y entonces como que me volví loco. Si tienes salidas, te buscan un sitio para trabajar, te van formando poco a poco, ¿sabes? Para que cuando salgas puedas tener un futuro. La conducta que ha presentat l'adolescent no és perquè ell és dolent, sinó perquè té alguna sèrie de dificultat pròpia que està afectant el seu funcionament. Intentem evitar, sobretot, l'estigma que hi ha associat al trastorn mental i també associat a la delinqüència i encara més en aquesta etapa. L'esquizofrènia, la bipolaritat o els trastorns de conducta són algunes de les patologies més freqüents en els interns, la gran majoria nois i de nacionalitat espanyola. En això la consellera ha volgut trencar tòpics. Ni són estrangers ni tenen un baix nivell socioeconòmic. En canvi, un de cada dos són víctimes de violència en l'àmbit familiar i han consumit o són addictes a algun tipus de substància estupefaent, algun tipus de droga. Quan aquests joves deixin la unitat, tindran també un acompanyament necessari i hem d'aconseguir que es faci tot el lligam amb la nostra xarxa d'atenció primària, però sobretot amb la societat en general. El més difícil en tots aquests casos és aconseguir una reinserció plena quan acabi el temps d'internament.